Anomenem diftong a dues vocals que estan juntes i que pronunciem dins d'una mateixa síl·laba. En canvi, quan dues vocals en contacte pertanyen a síl·labes diferents, parlem d'iat. Els diftongs uneixen i els iats separen. Per què són importants els diftongs i els iats? Doncs perquè conèixer-los ens permet dividir les paraules en síl·labes correctament i això alhora és fonamental per accentuar. En aquest vídeo t'explicarem tot el que has de saber per reconèixer els diftongs i els iats fàcilment. Primer de tot, de les dues vocals d'un diftong, almenys una ha de ser una vocal dèbil. Les vocals dèbils són la I i la U, al contrari de la A, la E i la O, que són les vocals fortes. Següent punt. Hi ha dos tipus de diftongs, segons la posició de la vocal dèbil, els decreixents i els creixents. Els decreixents, com el seu nom indica, decreixen, van de baixada. Això vol dir que de les dues vocals, la segona sempre serà dèbil, una I o una U. Les combinacions possibles són ai, ei, i, oi, ui, au, eu, iu, ou, u. Quan ens les trobem, estarem davant d'un diftong i les hem de posar a la mateixa síl·laba. Només un accent o una dièresi podria separar aquestes vocals, però d'això en parlarem després. Passem als diftongs creixents. Aquests creixen, van de menys a més. Això vol dir que sempre comencen per una vocal dèbil. Estem parlant d'aquestes possibilitats. Ja, ye, jo, iu, i fixa't com pronunciem la I, pràcticament com si fos una Y, wa, we, wi, wo. I aquí la U sona com una W. I és que, atenció, i això és molt important, no sempre que ens trobem aquestes combinacions de vocals estarem davant d'un diftong creixent. Hem de limitar-los a uns casos on la pronunciació és especial. Al començament de paraula, amb la possibilitat que abans hi hagi una H, després d'una altra vocal, i dins dels grups qua, que, qui, quo, gua, gue, gui, guo. Fora dels casos de diftongs que hem esmentat, el que trobarem seran iats. En català, el tipus d'iat més habitual és el que hem vist a l'inici del vídeo amb dia, una consonant seguida d'una vocal dèbil més una vocal forta. Aquestes són les combinacions possibles i alguns exemples, on podem veure que l'iat parteix les vocals en síl·labes diferents. Per diferenciar-los dels diftongs creixents, fixa't que en aquests iats, la I i la U es pronuncien com a vocals, no ja semblants a una Y o una W. Anem acabant. Dues vocals fortes juntes formen un iat, perquè, com recordaràs, sense vocals dèbils no hi ha diftongs. És com si, de tan fortes com són, la A, la E i la O es barallessin i no volguessin estar a la mateixa síl·laba. Aquí tens alguns exemples. I, finalment, en català utilitzem accents o dièresis per trencar diftongs i formar iats. País. No pronunciem país com si tingués un diftong, sinó que diem país, marcant-hi dues síl·labes. Aquí l'accent trenca el diftong. Si, en canvi, les normes d'accentuació no ens deixen col·locar un accent, llavors recorrem a la dièresi per formar l'iat i separar les síl·labes. Hi ha moltes paraules en aquesta situació, però de la dièresi en parlarem a fons en un proper vídeo. Així que, per ara, això ja és suficient. Gràcies i a reveure!